casa. No sé què regalar a la meva mare per Nadal. Ai, molt fàcil, regala-li dansa. Com que li regali dansa? Mira, aquí aquest any pots regalar-li un val per un taller de percussió corporal amb el xus, saps? Que bé! Després tens un val per una matrícula, una mensualitat gratuïta. Un val per una masterclass de cap de setmana. Super! O bé un val per una mensualitat de For Body. Que bé! Què et sembla? Super, gràcies, Molt bé, de res.